Thank you.
endavant. Perdona. Bé, bé, està a Oslo, ara. Ara se'n va cap a Misel. Dic. Thank you.
cabrón, no has vivido aquí, eres Thank you.
Ahora entra esa hora, dale. ¡Ay! Control concentrado, salte menos, controleo concentrado. Dale, no más, control concentrado. Mira enrera, mira enrera, no distingue esto, ya pulsará. Es ir rápido por atrás, rápido. Patagones.
Oh!
Noi, atenció. Mira la pantalla. Mira. Dice. Thank you.
Thank you.
de zapatos y quitar vertida. Thank you.
Thank you.
No sé, pero era malo de cojones. Este lo está haciendo el otro. Pero el otro no aprende, con dos tarjetas rojas sigue protestando. Claro, que eso es la cosa que se dio, tío. Thank you.
Como el Mantilla lo tiene.
cualquiera de aquí, que también se la ha creído. Y el colegio no puede salir de la zona de aceite. Vamos a ir, no pasa nada.
Thank you.
Vale, vale, vale.
lògic. David, era important guanyar avui, no?, per intentar mantenir opcions d'acabar tercers, però partit que ha costat molt, no?, entrant en el partit a la primera part. Bueno, era partit molt important, per, sobretot no per classificació, sinó per recuperar la confiança i recuperar que portàvem mal la ratxa de perdre dos partits i abans de play-offs i tot això era necessari. I hem jugat bastant bé, però l'equip contrari, com he vist, que eren el que eren, volien jugar el joc brut i nosaltres hem pogut aguantar i continuar el nostre joc i al final potser el més complicat era no descentrar-se, no?, quan ells s'han quedat amb dos tios menys. Exactament, perquè quan comença no estem acostumbrats, nosaltres intentem jugar quan ens toca equips així ens costa jugar, perquè no estem pendents del joc, sinó si l'antijoc, diguem, coses que no són part de rugby. Però avui bastant bé, estic molt content amb els menors que estan tranquils, continuant tot el partit, 80 minuts, i jugant i fent el que teníem que fer. Sí, ho estàs? Sí. De todas maneras, quiero tener más. Si puque, a la han salido las señas guapas. Ponle los píxeles, Pues todo el mundo se empeña a decir que se sí, de la que tienen el trauma, de verdad. Tal. Pero ya veurem. Pero lo más seguro es que compre el segundo cop, pues. Operación. Sí. Operación. Ya toca. Sí. Benvingut al club. Brother. Mira, que no està gravat. El Cuqui. Treu-te això.